veïns i veïnes i totes les persones que ens acompanyeu avui. Molt bona vesprada a tots i a totes. És per a mi un plaer dirigir-me a tots vosaltres en aquesta nova inauguració, la que fa 24 edició. Una ocasió única per a reunir-nos i per a recordar el nostre patró i, per descomptat, per a gaudir just de la gran oferta comercial d'oci gastronòmica que ens ofereix esta fira. Enguany contem per a la inauguració amb la presència de José Francisco Cabanes, que és president de la Mancomunitat de l'Horta Sud, en representació de la nostra comarca. Res més que dir que és la millor comarca de tota la comunitat. Però, a més, també és alcalde de la població de Sedaví, per desgràcia, una de les poblacions més afectades per la dana, per lo que jo li agraïsc la seva presència i reconec la seva presència avui així front a nosaltres, perquè té molta tasca que fer per a la reconstrucció de la seva població i també de les poblacions afectades, perquè des del minut número 1 la Mancomunitat de l'Horta Sud ha estat al costat de tots els alcaldes i alcaldesses de totes les poblacions afectades de la nostra comarca. Moltes gràcies, José, per acompanyar-nos i moltes gràcies per el treball que estàs realitzant des de la Mancomunitat. Moltes gràcies. I per a continuar, vull donar també les gràcies de tot cor a tots vosaltres, als veïns i veïnes de Silla, per la vostra implicació i per l'entusiasme en aquesta celebració, així també com reconèixer el treball encomiable de la meva companyera, de Trini Martínez i de tot el seu equip, que amb esforç i dedicació trauen sempre endavant aquest esdeveniment. Com no pot ser d'altra manera, un aparador de comerç i gastronomia per al nostre poble, perquè la Fira de Sant Sebastià és molt més que un simple acte, un simple esdeveniment. És un espai de trobada on la creativitat de tots nosaltres, els artesans, els sabors i l'hospitalitat del nostre poble van just de la mà. Al llarg d'aquestes 24 edicions hem fet de la Fira un símbol de la nostra identitat i una finestra oberta al món, on vam mostrar l'essència cultural i la naturalesa del nostre poble, de Silla. Cada estant i cada activitat que trobareu en aquest recinte és una mostra de treball, de passió dels nostres comerciants, a qui tenim que agrair-los la seva participació. També voldria posar en valor el paper de nostres cambreres del Santíssim Crist de Silla, de Maria Cunyat González i Cristina García Zaragoza, que enguany, com bé sabeu, renoven el càrrec i que en el seu compromís i dedicació simbolitzen l'amor i la persistència necessària per a mantenir viva la nostra tradició. Pues no res, bé, veïns i veïnes, amics i amigues, desitge que la Fira de Sant Sebastià sigui una vegada més un motiu d'orgull per al nostre poble i que continuï sent un punt d'unió i celebració per a tots nosaltres. Res més queda dir-te que moltes gràcies per acompanyar-nos i per acabar li vaig a donar la paraula al president de la Mancomunitat de l'Horta Sud, com vos dia abans, i també alcalde de la població de Sedaví, José Francisco Cabanes. Moltes gràcies, molt bona estada i que passen un bon cap de setmana. Bona vesprada a tots i totes. És un plaer estar avui així, junt amb tots i totes vosaltres, en la inauguració de la Fira de Sant Sebastià de Silla. Una fira que s'ha convertit en tot un emblema del comerç local, de proximitat, de gastronomia autòctona, d'activitats didàctiques a la nostra comarca. Una fira que avui, més que mai, posa en valor la importància del comerç local i de la proximitat. La necessitat de donar-li tota la nostra atenció al comerç dels nostres municipis i de tota la nostra comarca. Silla enceta avui 3 dies de cultura i tradició, en les quals vos anima a participar, tant a la gent del poble com a totes les persones de l'Horta Sud. Esta fira arriba en una situació que tots conegueu i en la qual ens queda encara prou per aconseguir la recuperació, però arriba de manera esperançadora, ja que destaca la importància del comerç local i de proximitat, que és el que tenim que fer, ara més que mai, tots els municipis de la comarca.
Donar l'enhorabona al poble de Silla per any rere any aconseguir crear un esdeveniment tan majestuós, dinàmic i divers, en el qual es posa en valor el comerç del poble. Gràcies per contar amb mi per aquesta inauguració i espero que disfruteu molt d'estos 3 dies. Abans d'acabar, m'agradaria, com a alcalde de Sedaví, com a president de la Mancomunitat, donar les gràcies al poble de Silla per la vostra solidaritat que heu tingut en la resta de pobles, encara que també heu sigut per una part afectats, heu sigut molt solidaris en el resta de pobles de la comarca. Mai podrem estar lo suficientment agraïts en tots vosaltres. Moltes gràcies. La camarera has visto, se ha escapado. Gracias, que Daniel Monllar, co-presidente a José, presidente de la Mancomunitat, y Mauro de Unión Gremial. Estamos Abajo, sí, sí, mira, muy buenas tardes. Hola, La camarera has visto, se ha escapado. Gracias, que Daniel Monllar, co-presidente a José, presidente de la Mancomunitat, y Mauro de Unión Gremial. Abajo, sí, sí, mira, Buenas tardes. Buenas. Muy bien, pues nada, dar una vueltecita como toca, ¿no? Exactamente, ¿qué nos ofrecéis? Porque vivienda, Sí, para empezar. Hasta la Escoleta aproximadamente.
Hola, buenas tardes. Para hacer fotos con la cámara esta tiene que ser Quieto. quieto. Claro. Y mucho movimiento, digamos. Buenas tardes. Buenas. Muy bien, pues nada, dar una vueltecita como toca, ¿no? Exactamente, ¿qué nos ofrecéis? Porque vivienda es vivienda. ¿La sacamos? Sí, para empezar. Hasta la Escoleta aproximadamente. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Hay veces que por mucho, hay veces que por mucho que leas, que no te quedas con el Pero sábados, domingos y fuera de horario, ¿no? Hola, buenas tardes. Para hacer fotos con la cámara esta tiene que ser Quieto. quieto. Claro. Y mucho movimiento, digamos. Muy bien, muy bien. Bueno, es una tradición que vienen convidados de muchas clases de silla. Estaría bien, ¿eh? Estaría bien eso. Que se va a hacer una visita ahora. No, así que nervioso. Venga, hasta luego. Va Chile. Sí. Pues nada, aquí al Pintacaras, ya hemos estado en la feria,
José Cabanes, el alcalde de Sabadell y presidente de la Mancomunidad de Barcelona. Y Mauro es el presidente de Unión Gremial. Presidente de la Escuela, de infantil. Bueno, yo no Ahí sí, algún claro. Vale, suficiente. Vamos en el Carrefour. Además tiene otra marca. No sé, otros son buenos, sí. Sí, está siendo great sweet hoy, Aparte de literatura ligera juvenil, japonesa y más robot? ¿Tenéis algo? ¿Quién va a ser robot? Te voy a recomendar uno, aparte de estar muy bien de precio, que la he escrito yo, porque esta parte de editor soy autor. Esta es la primera que publiqué, Padre Muerte. Es una novela de un sicario con conciencia, un asesino que solamente acepta determinados encargos y que al principio de la novela se encuentra a una niña parte de terapia abandonada y se la queda. Pero sigue siendo un sicario en el programa, se convierte en padre con todas las responsabilidades, pero sigue matando por encargo, haciendo misiones, metiéndose en todos los pecados que tenemos. Es muy diferente, muy impactante y sobre todo muy económica, 10 euros para mí. Mejor no te la puedo vender. Luego si quieres algo un poquito más complejo, pero también en esa línea, tienes Nueve Rosas, que no es mía, pero la voy a recomendar, que es la historia de una venganza de una chica que ve como su padre es detenido. Sabe que detrás hay una conspiración que se dedica a matar a todos aquellos que saben que están implicados. Cada vez que mata a uno, se tatúa una rosa. Y sabe que tienen que morir. Son 9 rosas que tienen. Y entonces hay una persecución policial que intenta que deje de matar, pero ella continúa y sigue. Muy interesante. También es una gran novela. Si no fica un cantat, películas a puerta de la ciudad. Hola. ¿Qué tal? Molt de gust. ¿Es el primer año? Sí, como editorial, sí, antes de repartir y ganar estos con ellos de Valencia, es una amistad de toda la vida y va a ser Venimos me va a animar a De cuánto en cuánto en mi club, la yo es que haces sobre el futur sobre de la fallida mayor del mercado de Silla de l'any passat, Carla, Bosch i Brocal, la meva xiqueta, pues, tenim una relació Sí. Me vaig insistir perquè és Una bona fira. Siempre aumenta la temperatura. Es personal, es cuestión laboral. Es personal. Para participar de la superficie.
Pues ahí están. Yo seguro que no me encanta. Es poca gracia yo para vender papeles. Sí, yo sé. Pero bueno, Me cortan la cabeza. Estoy bastante. No me levante. Nos han cedido por ceder las instalaciones para las cosas que hemos hecho. Hemos bajado de 5 a 3. Sí, se ha bajado. Pues este año al mes. pero de delante. Santa silla. Que no hay nada. No hay nada. Oye, ¿pero dónde fue este equipo de España? El Madrid y el Levante. Fíjate que un día primero. Uy, para eso hay que meter mucho dinero aquí. Hay que conseguir que alguien meta mucho dinero aquí y eso va a ser difícil. Mira, ya, que te toque esta noche. Cabanes es el presidente de la Otro esta noche y otro Y me toca esta noche. Claro. Solo muy importante. la asociación PEA. Empezando por Carlos Reyes. Además parece una asociación sencilla. Empezando por Carlos Reyes. Y la única finalidad que tenemos es ayudar a seguir manteniendo la qualitat de vida. Les activitats treballadores de l'any també, el que se capte, cosa que ja passa aquí no saben, Sí, tenim un conveni per permetre que treballin sobre elles. Fan les activitats saludar a la cafetería. Ya te verás, ya. No, sí, sí. Es que sí, ya sé.